venim de Lloret i som de l'Associació Ciutadana SOS Lloret i, per exemple, al nostre poble hi ha una nova infraestructura que vol connectar Lloret de Mar amb l'autopista C32 que ve pel Maresme. Llavors, nosaltres sempre hem proposat una alternativa en aquesta autopista i des de la Generalitat s'ha anat modificant la infraestructura d'autopista de carretera, però sempre conservant un traçat que passa per una zona boscosa d'alt valor paisatgístic i monumental. Llavors, nosaltres hem proposat sempre una alternativa desdoblant la carretera actual de Lloret a Blanes i creant una ronda de circunvalació i creiem que aquesta és una esplèndida oportunitat per fer un referèndum vinculant preguntant al poble quin dels dos projectes vol. Nosaltres no diem, sabem que hi ha un problema de congestió de trànsit a Lloret als mesos d'estiu i per tant cal una solució al trànsit rodat a Lloret, però presentem una alternativa. Aquesta és una estupenda ocasió per fer un referèndum. I què aconseguim amb un referèndum? Lligant-ho en general amb el context d'avui. Doncs la reflexió, la informació, que moltes vegades des dels estaments polítics no es dona, i són els ciutadans de peu els que hem d'anar amb una paradeta el dissabte a ensenyar a la gent exactament per on passarà aquella nova infraestructura. Per tant, entenc que hi ha gent que no en té prou amb aquest votar cada 4 anys que deia el Quim, potser, no? Lídia, perdona. Sempre són coses que surten de la societat, és a dir, que surten d'un moviment civil. Aquesta dona que fa molt que la té demanada. I aquest senyor que m'ha dit que si no li agafarà un infart, i això sí que no ho voldríem mai. A veure, jo vull dir una cosa que ja la volia dir abans de començar aquest debat amb el tema de la participació ciutadana. Allà hem dit diverses vegades que quan menys se pregunti a la gent, millor. Jo estic totalment en contra d'això. Jo penso que hem de participar molt més. Aquesta consulta que se va fer està molt bé perquè la gent ha començat a participar, però hi ha molts de temes que ens toquen a tots, com en què es gasten els nostres impostos, a nivell local. Jo vull saber i vull decidir, perquè hi ha moltes coses en les que estic en contra i són els diners de tots, i tots hem de participar. Hi ha temes que ens afecten a tots on hem de participar tots, hi han d'haver-hi més consultes, encara que algú digui no, per això estan els polítics. No, perdoni'm, per què hi ha aquesta desafecció ara mateix amb la política? Perquè potser no ens consulten gaire. I quan venen les eleccions, tothom te ve a veure. A totes les associacions, a totes les organitzacions, te venen a veure els polítics. Però després de les eleccions te ve a veure algú? No te ve a veure ningú. Moltes vegades no te venen a veure, perdoneu.